seguit va el drac màgic. Després del fet històric de Jordi, oficial romà i màrtir, i de la llegenda medieval de Sant Jordi el Drac, l'any 2007 neix la nova llegenda. Jordi Freixa Carola, no? Sí? Present. I a l'Ateneu de Tarragona va néixer la nova versió d'aquesta llegenda. Sant Jordi no va matar el drac, no. El va dormir amb un ofiaci sostret de roselles. En aquest va tenir un catarsi i en despertar es va veure convertit en Paf, el drac màgic, l'amic dels nens i les nenes, i d'aquí surt aquesta cançó. Drac, Paf, el drac màgic. Sí. El ritme està bé? Sí, aquí va bé, sí.
o pledar dels Beatles, que és el Joan Coma. Molt bé, i ara, mentrestant, doncs nosaltres anirem fent alguna coseta. Benvinguts i benvingudes tots i totes. I ara, amb la col·laboració del Carlitos Manso al saxo, jo al piano i a la veu del Esteve Galindo, anirem fent alguna cançó improvisada. Començarem amb una bonica cançó del Joan Manuel Serrat que es diu Paraules d'amor. Per això rebem amb un fort aplaudiment al Carlitos Manso. Está desatada. Está desatada. Está eufórica. No te digo que le das un gran determinante. Pues no. ¿Así? ¿Ya está bien? Ah, vale.
Molt bé, ara després d'aquestes paraules d'amor rebrem, si s'escau, amb un fort aplaudiment a l'Esteve Galindo, que ens cantarà una bonica cançó que es diu Solamente una vez. A tots nosaltres, Esteve Galindo. Bona tarda. Molt bé, com ha dit el nostre director i mestre Jordi Català, Jordi Freixas, per tots vostès, a part de dir-los benvinguts i bona tarda, interpretarem gustosament un bolero molt bonic que es diu Solamente una vez. Mestres, endavant. Solamente una vez amé la vida, solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi huerto brilló la espera. La esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez, nada más, se entrega el alma con la dulce y total renunciación. Y cuando ese milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Venga, maestro.
vida, solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi cuerpo brilló la esperanza. La esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más se entrega el alma con la dulce y total renunciación. Y cuando ese milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Gràcies. Molt bé. Molt bé. Bueno, ara, amb la col·laboració de Joan Comas, ara també pot marxar. Marxo. Però no marxis gaire lluny, que després... Ara anem per tots nosaltres amb una bonica cançó del grup Sau que es diu Per tu. Així que, hasta luego, Lucas. Hasta luego. No marxis molt lluny, eh? Vale. Joan? Sí.
tornem a rebre un fort aplaudiment a l'Esteve Galindo, que ja arriba l'hora del conte-contes, falten 10 minuts justos i ens farà una cançó de l'Antoni Magí. I nosaltres encoratgem l'amic Joan Coma perquè un altre dia torni amb nosaltres per tocar tots junts. Jo voldria dir... Va haver-hi algú que va dir que la música és un art. I jo considero que és així. La música és un art. Però des de l'ECO tinc que dir que, senyors, m'heu emocionat amb aquest boig per tu. I si la música és un art, aquests tres senyors ho han demostrat. I jo demanaria un aplaudiment per ells. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida, ponles toda tu atención. Porque soy tu corazón y el mío. Dos gardenias para ti que tendrán todo el calor de un beso. De esos que te dicen y que jamás encontrarás en el calor de otro querer. A tu lado vivirán y te hablarán como cuando estás conmigo y hasta creerás que dirán te quiero. Pero si una tarde las gardenias de mi amor se
Molt bé. Bueno, i ara tenim exactament 4 minuts perquè arribin les 7 del vespre. I a les 7 del vespre el Ramon Rodelló, que és el coordinador del Conte de Contes, diu s'ha acabat la música per passar a la paraula. Per tant, moltes gràcies, Joan Esteve. A vostès. Moltes gràcies, Joan Comí, Jota. Joan Esteve no. No, aquí en tenim 3 jotes i una C. 3 jotes com les botes aquelles navarres tan conegudes, botes les 3 jotes, i una C, vol dir calma i serenitat. Molt bé. Bé, doncs anem a escoltar aquests 4 minuts fent una versió d'una cançó molt bonica que tots vosaltres coneixerem i que té a veure amb la pandèmia. I vosaltres direu, què té a veure aquesta cançó amb la pandèmia? Doncs molt senzill, perquè la cançó es diu, Charlie, Cuando vuelva a tu lado. y cuando vuelva a tu lado es la música, la literatura, la cultura, en definitiva, que fem aquí a l'Ateneu. Cuando vuelva a tu lado. És a dir, que nosaltres ja estem aquí i la cultura, com diu l'amic Ramon, la cultura no s'atura. Per què? Perquè és segura. Molt bé. Visca la Florida, no?
Moltíssimes gràcies a tots i totes. El Ramon Rosselló ens ha dit a les 7 en punt i a les 7 en punt s'ha finit. Ja esteu? Sí, ja. Ens ha dit a les 7 en punt, ell és el coordinador i és el que mana. Aleshores, moltíssimes gràcies per la vostra assistència i mentre comença oficialment el compte de comptes, només dir-vos que demà al vespre a les 6 tindrà lloc el concert especial català Sant Jordi 2021 amb música catalana de Catalunya. Per tant, us esperem a tots i totes i desitgem que s'ho passeu molt bé, no solament a compte de comptes, sinó demà amb el grup d'Havaneres de l'Ateneu de Tarragona, però que fem com a president. Si convé, si compràs, comprem, si fregar, freguem. És a dir, que fem sardanes, fem cançons i tot el que calgui per portar la cultura de casa nostra a l'Ateneu. Moltes gràcies i Ramon Rosselló, el micro és tuyo. Bueno, molt bé. Primer que res, us he de dir... Ja. Va, no? Ja està. Vinga, va, perfecte. Us he de dir que, clar... Ja, així. Va. Que cada dia, doncs, acostumo a llegir el diari. I aquest matí he llegit el diari de Tarragona i quan he arribat a l'apartat d'espectacles, doncs he trobat contacontes de l'Ateneu. I m'ha sorprès moltíssim de veure que teníem una orquestra cada vegada més gran. Al diari de Tarragona només parlava de músics, de cantants i històries d'aquestes. I el Jaume Moix. I el Jaume Moix m'ha dit que no volia sortir, pot dir més falta que tu que no surtis, home. Després de nosaltres sortiràs tu també. Jaume Moix sí que hi està. Que és l'únic que, diguéssim, fa alguna cosa de literatura. Clar, una cosa és la música, que és molt honorable, i una altra cosa és la literatura i les lletres. Llavors, si fem un contacotes, s'hi pot posar cançons, s'hi pot posar xistes, s'hi poden posar... Però, home, la música tampoc no fotem, Bé, dit això, passem a fer el contacontes pròpiament dit i permeteu-me que us expliqui un conte que és una història verídica, va passar, és real, és un fet real, inclús coneixereu les persones, bé, persones només en surt una, però és una persona entranyable, perquè és net d'un ateneista molt honrat, molt reeixit. Ja ho veurem després. Bé, això va passar a les darreries d'abril de l'any 2001. Vam anar invitats, amb la meva dona, al poble de Rojals, que és el poble més alt de la província de Tarragona. Hi ha al damunt del turó del poble, hi ha una fita que hi diu 1.000 metres sobre el nivell del mar. Podeu veure sempre aquí. I això va passar allí, i permeteu-me que comenci el conte que es titula El calaix de sastre. Ja sabeu que el calaix de sastre és quelcom que hi ha de tot. Sastres hi tenien de tot, tisors, en fi. Es diu sempre, s'ha dit, el calaix de sastre. I diu, en una enrunada casa dels afores, de Rojals, de les moltes, de les moltes que hi ha pels nostres tristos, us estic llegint directament des del manuscrit, des dels abandonats i altra hora florits pobles rurals, hem entreposat el meu company, Xiquet i jo, entre les escletges de l'esbrentrada porta d'una casa ensorrada un calaix. Un calaix vell, vetust, obert de guixots i amb runa dels travols caiguts, aguantava estoicament aquest calaix entremig de dos cabirons corcats
un d'ells partit pel vell mig, però sense trencar-se del tot, servant encara, bé o malament, l'encofrada de guix que entre bigues formava els terres o travols de les nostres cases antigues. Revoltons, s'anomenaven sempre, revoltons de les cases antigues. El meu companyó eixerit no parava d'inquirir-me respecte a totes les coses que veia i que li semblava oportú preguntar-me. Així, era un nano d'uns 7-8 anys. Podeu comptar, en aquesta edat, doncs, tot ho vol saber. Sempre que li semblava oportú preguntar-me, així qualsevol pedra, o així rara, que trobava a la collia per demanar-me la meva opinió al respecte. He de dir que havíem trobat un fòssil. Per això, totes les pedres que trobava el nano, havíem trobat un fòssil marí en aquelles alçades, que ja ho sabeu que pot ser, perquè la terra puja i baixa segons les erupcions i segons aquestes coses. Han passat molts milions d'anys. Doncs en aquell poblet de muntanya, tot el que trobava en aquell poblet de muntanya a 1.000 metres sobre el nivell del mar. Així doncs, que em veia obligat a donar-li explicacions, les meves modestes explicacions a tot el que anava passant pels nostres ulls de la nostra passejada dominical pel poble fortament oblidat i enrunat. Aquesta d'ara era una caseta més aviat petita, de les que hi ha de pagesos doncs, pobres, podríem dir, perquè hi havia els casals, els grans casals, i això, però aquesta era una caseta més aviat petita, construïda en una forta pendent a la dreta del camí, suposo que encara hi deu ser, del camí descendent a l'antiga font, als fonts i piques de beuradors, sense cap ús. Actualment ja no té ús, ni la font ni els abeuradors. Havia caigut la casa, qui sap quan, no massa temps no? Perquè a la planta baixa encara s'hi podien veure cadires plegables d'aquelles de lona, aquelles de tipus de platja, llistades a colors verds, vermells i grocs. Tots n'haureu tingut plegables, d'aquelles cadires hi havia mig ensorrades o ensorrades del tot a baix als fons de l'entrada. Nosaltres, del lloc que miràvem, corresponia al pis principal del qual, perquè la casa quedava baixa, del qual tan sols restava el trabol que servaven els dos cabirons descrits anteriorment. Més amunt, res. Cel obert, parets en decliu i franca ensuciada. Murs, aquestos, fets de pedra i morter de fang, a tall i manera econòmica, pues la paret seca que es feia antigament, falcada amb bones pedres, aguantava molt més que aquesta de fang, que era molt més econòmica perquè no calia precisar les pedres una per una d'aquella manera que doncs molts de nosaltres sabem. Alguna viga havia quedat dreta en la seva precipitació al fons i donava al conjunt un aspecte de cadàver ossós vist per dintre. Li vaig dir al Pol: mira, aquest calaix que es veu a mitges podria contenir quelcom de la història d'aquesta casa, si el sabessin destriar, com un veritable calaix de sastre. Què li vaig dir, noi? Volia tensar-se fins a l'interior del derrumbat del buit casalot per esbrinar els interiors del misteriós calaix, i la feina fou meva per fer-lo desistir. Vam continuar la passejada fins a la vella font, deixada i estroncada, i els hortets del contorn de la font, que encara d'alguna manera devien treure l'aigua d'algun lloc. Vam passar revistes a les plantes hortelanes, prou ufanes. Ell, clar, li agradava tot això perquè és un noi de ciutat, un nano de ciutat, avui és un home, no sé si està casat o no, perquè francament ja els he perdut dels fills. Clar, conec els avis i els pares. Per l'alçada sobre el mar. O sigui que era molt estrany que aquella alçada, aquell poble d'aquella alçada sobre el mar, que tingués el lloc a l'aparent i en l'aparent manca d'aigua. L'enjup, hi havia un enjupet, que és això que en diem per tenir l'aigua, no?
una bassa. Era ple a mitges. Al fons del lloc es veia una paradeta de faves, atapides, amb tabelles ja visibles, connotació de ser mangívoles ja. Més ençà, força terreny esmarcat per a pataters, per a patatar, els quals tubercles ja tenien els caps ben definits de verdor i pujança, ja havien sortit de la terra i ja tiraven amunt. Allà, a la dreta, un bon quadre de cebes arrenglerades militarment, tots les haureu vist, no? Perfectament igualades i polides, sense ni una mota d'herba. Aquí mateix, davant, sota la mateixa bassa, en un racó un xic enlairat de la resta, fent un semicircle perfecte amb el rec de l'aigua, un rotllo d'esplèndids alls, de bona mida i suculenta imatge. 4 cristalls de bledes, en primer terme, recentment plantades i regades, encara pensides, ajocades a la terra, senyal de que acabaven d'estar plantades. Darrere, en segon pla, 3 fileres d'enciams lletugues, que per l'època de res d'abril, us estic explicant res d'abril, i a ser quasi totes a punt d'espigar, ens va fer pensar de la recerat del lloc, imagineu-vos. A l'abril ja espigaven els enciams. El ben assolellat que estava talment un hivernacle natural. Sí, perquè més amunt, clar, hi havia tot el poble, i això era un pinar, i és un pinar, i l'hortet estava perfectament arrecerat. L'hortet feia un goig que enamorava. La terra fosca, característica dels terrenys ben afamats. Tot molt acuradament ordenat, net d'herbei i treballat gratificant els sentits dels ocasionals espectadors circumstancials, el Pol i jo. Segurament que hi havia un pagès ja gran, m'imagino que se'n devia cuidar perquè no van veure ningú, però estava molt ben cuidat. Bé, en tornar al poble costa amunt, clar, tornàvem, trobàrem de nou la ruïna de la caseta dels afores. Aquest camí ens venia a la nostra esquerra, evidentment, mentre ascendíem pel batús carrer. L'esvoranc de la part baixa es definia temptador pel meu companyó, qui en arribar-hi no pogué més i em demanà d'anar a cercar el calaix, nàufrag del desastre. Per donar al Pol una lliçó d'història fugissera, perquè això ja no s'estila, perquè què pots trobar en una casa d'aquestes característiques? Per donar al Pol una lliçó d'història fugissera, em vaig decidir d'entrar-hi amb totes les... Clar que tenia uns quants anys menys, no? Tenia uns quants anys menys. Tu encara caminaves sense caminador. I tu sense cotxar. Molt bé. I te'n recordes de tot? Fa 20 anys. Bé, doncs, però clar, amb totes les precaucions a l'abast, tantejant les runes sota els meus peus, pam a pam, cercant la seguretat de l'experiència en els meus molts anys, sense deixar, ja en tenia molts, però encara en tinc més ara, clar, sense deixar de comentar-ho amb el meu anfitrió, a qui anava assessorant dels meus avanços per les escombralles i de les petites coses que observava talment el cimbreig de tota aquella malmesa estructura, tot ballava. Escolta, a cada passa, a cada cascot que llançava al fons per deslliurar de runa l'incògnit calaix. El Pol, de fora estant, m'observava bador, procurant no ressentir en excés el precari equilibri resultant, anava alliberant de taulissos i terra l'inefable calaix recuperat. La primera troballa esdevingué aviat. Fou un tub, el vaig atensar cap aquí, el vaig portar, i allà ja, amb el nano davant, vam anar esbrinant el que hi havia dintre d'aquell calaix ple de runa. El primer que vam trobar fou un tub metàl·lic de color blau, buit per dintre, que en tenir-lo a les mans no sabíem què era, fins que estirant d'un extrem vam veure que es tractava d'una antena extensible de ràdio portàtil. Amb suma cura
ajudat d'estris a l'abast, a cops d'un taulís, a vegades d'una estella de fusta o d'un guixot, anava excavant l'interior de l'històric calaix. En un moment donat va sorgir un mànec de ploma, tots el recordareu, d'escriure, de les que s'hi posava el plomí, el trem, que en dèiem trem o plomí, a la punta, i sucant del tinter escrivíem la història fins ben avançat al segle passat, segle XX. Recordeu els vostres col·legis, perquè ja sou grandets, doncs que teníem el tinter, la ploma i el trem, i així escrivíem. Fins a mitjans de segle, que doncs ja van venir els bolígrafos i tal. Vam trobar també una goma d'esborrar, tota cartonada perquè amb els anys transcorregut i de les moltes inclemències el que havia estat exposada. En arribar al fons del públic, calaix, pobre per la seva condició familiar, resultant sorgir una fulla d'afaitar, tota rovellada. Es podia distingir al principi de la B, que com a la meva infància, que vaig endevinar o aventurar de xifrar de la marca Better, comú de la meva infància, aquella dels 3 forats, recordeu aquelles fulles d'afaitar de 3 forats rodons per encaixar-la a la maquineta d'afaitar. Un tros de llapis que d'agafar-lo s'obrir en dos, alliberant la negra mina de grafit. En un raconet, un manyoguet de fil negre, més aviat gruixut, com de pedaçar sacs, que al ser negre podia servir molt bé per sorgir pantalons de velluts, aquells pantalons que es portaven antigament als pagesos dels camps. Botons, no gaires, 3 o 4 significants, llevat d'un d'ells que era metàl·lic, que devia ser d'un pantaló d'això vaquero, devia ser, calculo jo, però que es partí en tafanejar-lo. Tot barrejat d'una bona colla de taps, també vam trobar una bona colla de taps de suro, encara sense utilitzar, cosa que era visible per la seva intacta estructura. Trossets de vidre, aquests taps se feien servir per fer conserves i a les cases n'hi havia de taps d'aquests de suro, i aquests encara eren nous. Nous, evidentment, antics, però nous. Trossets de vidre dels estralls soferts. Res més. Tot el que va donar de si el calaix de sastre de l'immoble rònec abandonat i caigut. La nostra curiositat va quedar bastament satisfeta i el meu amic Pol es guardà tot el trobat. Això era un xicot, i és, suposo, un xicot molt espavilat, i tot el que vam trobar ho va guardar en un catxot, un forat, de la caiguda façana. Diguem que com el petit tresor de la descoberta. Tant de bo, quan el Pol hi torni a recercar, suposo que potser haurà tornat a algun camí, les miserables andròmines trobades, recordi les meves explicacions a cada una d'elles, perquè eren molt més extenses que no pas les que us estic dient a vosaltres ara per no fer-ho massa llarg. I explicava moltes més coses que comportava cada cosa que trobava. La meva cura en descobrir-la, el respecte envers les restes de l'ensociada i de l'època anterior a la que ens va traslladar aquell vell calaix investigat. Puig podria ser-li útil al Pol, d'alguna manera, talment a vosaltres, amics meus, menuts o no, perquè també està pensat per canalla, aquest conte o aquesta història, lectors 1 i 2, perquè com que està escrit podria ser un lector, no ho he publicat mai, 1 i 2, que heu tingut la paciència, com el Pol, d'escoltar-me una estona o bé de llegir-me un xic. Així que moltes gràcies i per molts anys. Molt bé. Si es diu alguna cosa, el Pol té de cognom Penedès. És el Pol Penedès. Net d'Antonio Penedès, primer president de l'Ateneu. Bé, vull dir, ara hauria de pujar
hauria de pujar, qui hauria de pujar? L'Anna. L'Anna Aguilar ens farà una història. El que vol. M'ha dit el nom, però ja no me'n recordo. L'Anna ho fa molt bé i ens farà una història. Aquí no cal que portes mascareta. Perdó? No, res, tenim una hora. Tenim una hora. Així que endavant. Anna? Sí? Després de tu... Vas tu. Jo? Després vas tu. Ara pensa que el... Bueno, ara tenim. Que hay mucha gente, ya. No, hombre, que no. Tranquil·la. No. Però si vols posar música, pot ser. Perquè serà... És una història. És una història. Bé, bona tarda a tothom. És una improvisació que jo participi aquesta tarda perquè en realitat el nostre amic Ramon Rosselló m'ha donat l'oportunitat de comunicar-me amb vosaltres i no li puc dir que no. No li puc dir que no perquè és una persona, per mi és entranyable. Aleshores, doncs, jo sé que ell té un gran respecte per... Ell té un gran respecte per la cultura i així ens ho transmeteix a tots. I jo voldria afegir, més a més, que la cultura és important, però els sentiments, quan són expressats a través de la paraula, també són molt importants. I ben segur que la cultura ajuda a tot això. Estava parlant amb un amic aquí, abans de començar també, com que és la Diada de Sant Jordi i la gent escriu i amb molt de talent. I estàvem comentant això d'escriure un llibre i això té que ser una cosa molt complicada, veritat. Però jo penso que per parlar de sentiments l'única cosa que es necessita és oïdors com vostès i aquí va el que jo us vull explicar, un conte. Un conte que sé de fa molts anys, però que a mi sempre m'ha agradat i li he donat moltíssima importància. Bé, ens situarem a l'Orient. L'Orient fa molts anys hi havia un senyor molt poderós, era tan poderós que tenia un munt de concubines i llavors totes les princeses dels reialmes del voltant eren, diguéssim, les seves preferides. Però com era un home molt poderós, a més, també era molt exigent i llavors exigia de cada una d'elles que tingués, doncs, un atractiu personal, algo que amb ell li pogués captar l'atenció per pertenèixer, diguéssim, a l'harem. Ens situem amb això. Llavors, doncs, les noies més boniques d'aquell estat, d'altres estats, estrangeres, de tots colors, negres, xineses, totes assistien i realment, totes tenien un don. Però resultava que si ell no estava content, hi havia com un acantilat. I aquell acantilat, la que realment no treia, diguéssim, una bona acceptació per la seva part, era vessada a l'acantilat. Bé, aquesta era la història que va seguint així i les noies van passant i entremig d'aquesta filera de noies n'hi havia una, que aquesta noia es deia Scheherazade. I Scheherazade, ella mirava les seves amigues, en fi, totes les que estaven allà i totes eren d'una bellesa preciosa. I ella era una noia normal, senzillament era filla d'un rei, però havia sigut captivada i llavors tenia que ser sotmesa a aquestes, diguéssim, als desitjos d'aquest rei, per exemple. I bé, ella pensa, jo com ho faré? Quin dot tinc jo? A més, era molt joveneta, ella no sabia, per ella tot això era nou, la història dels prínceps blaus és el que ella vivia, ella era una donzella. I aleshores, arriba el seu torn. Arriba el seu torn i ella està tota intimidada perquè pensa, Déu meu, l'acantilat és meu avui, avui l'acantilat és per mi. I bé, el rei se la mira i li diu, aviam, exposa, quin do que tens, què vols fer?
I ella se'l queda mirant i li diu: jo és que en aquest moment estic molt sorpresa i a més estic molt intimidada perquè vostè és una persona que realment m'imposa perquè és molt poderosa. Diu: jo l'única cosa que sé fer és explicar contes. I el rei es va estranyar perquè va pensar: caram, explicar contes, ara aquesta noia ve aquí a explicar-me un conte. Però bueno, com que era novetat i ell era capritxós, doncs li va donar l'opció de que expliqués. Li va dir: bueno, doncs seu en aquest coixí. Ella es va instal·lar i ella va començar. Va començar, hi havia una vegada que una noia, que un riu passava, les estrelles venien, però de vegades queien. En fi, ella explicava unes coses que el rei es va trobar sorprès. Com que cauen les estrelles? Les estrelles no cauen. Cauen si jo ho demano, però jo no ho demano, les estrelles estan a dalt. I ella diu: sí cauen, de vegades, perquè ploren també, que les estrelles ploren. I com ho fan, això? I ella va dir: és que aquest conte és molt profund, jo tindria que tornar demà per seguir-li explicant. I ell va dir: bueno, però explica-m'ho, a veure, aquestes estrelles, a tots aquests rius que dius que porten colors i que porten flors i tot això. Demà li explicaré. I llavors ell va pensar: bueno, a veure què passa amb aquestes estrelles que cauen i tot això, i li va donar hora per demà. I ella va pensar: Déu meu, demà, i què pensaré jo ara, com ho diré, quina cosa tinc que dir perquè aquest home m'accepti. I encara que sembli que no pugui ser, ella va anar ingeniant a través de la paraula, a través de les persones que va conèixer, a través del seu pare que la van ensenyar, perquè la cultura és una cosa molt important. Però si no hi posem empatia, si no hi posem sentiment, si no posem realment el que nosaltres portem, però per transmetre-ho, no per ensenyar que nosaltres sabem, sinó per transmetre'n als altres, doncs va arribar a ser la preferida del rei. Perquè a més de que va poder fer-se estimar per ell, cada dia li podia explicar coses noves. I, colorín colorado, aquest cuento s'ha acabat. Les mil i una noches. Ara, per fer una mica de trencament, la Júlia et farà una mica de cant. No, Júlia, ara la Júlia, després tenim el Jaume. I després... Cultura! Cultura, grande. Vinga, va, canta. A ver qué cultura es una canción. Canta, sombra, dos. La canción, ¿va bien? ¿Va bien? Sí. Bueno, a ver, vamos a cantarla todos, ¿eh? Esto es muy difícil. Todos, a todos. ¿Os acordáis de aquella canción de La Pantoja que se titula El Moreno? El Moreno baila. Esa la vamos a cantar todos, pero todos, ¿eh? Yo empezaré y vosotros el estribillo, ¿vale? Vale. ¿Eh? ¿El Moreno baila? Sí. ¡Hala, me toca! Venga. Vamos a ver cómo sale. Venga, todos, ¿eh? Tapa la boca, Estela. Has de cantar Moreno. Vamos a cantar El Moreno todos. Dime, donar pena. Dame la señal que yo no sé cuándo tengo que entrar. El Moreno baila. Tú tira. Tú sigue. ¿Empieza ya? Venga. El sábado de noche, noche de fiesta, noche de baile. El moreno se arregla, prepara el cuerpo para ir al baile. El sábado está lleno, todos se miran, nadie de nada.
fuera, qué noche de locura, una moderna para el que quiera. Es un poco de todos, ese moreno que está en el baile. El moreno se mira, todo es de todos, nadie es de nadie. El moreno baila, el moreno ríe, el moreno baila, el moreno quiere mover el cuerpo. El moreno baila, pero no es de nadie. El moreno quiere mover el cuerpo, le gusta el baile. ¡Ay, ese moreno! Otra. Es la cultura, pero bueno, lo conozco. La cultura del pueblo sale de las... ¡Del alma! Claro. Bueno, a ver, una cortita, a ver. En el canal de mi boca, ni un pájaro bebé, por no mojarse su pico, se está muriendo de sed. El hombre que a mí me quiera, ha de ser con condición que lo suyo ha de ser mío y lo mío yo no. Por el mar y por el río vienen antes, cariño mío, ni por la mar ni por la tierra viene el hombre que me condena. Yo tuve un pájaro verde, yo tuve un pájaro verde con las plumas de color y se lo di a mi moreno lo soltó cuando pasó por su puerta y miró para el balcón. Ahí está la favorita, pero el pajarito no. Ni por la mar ni por el río viene al hombre, cariño mío, ni por la mar ni por la arena llevan al hombre que me da pena. Yo me río con el pajarito. Muy bien, Julia, muy bien. Ja lo viste. Bueno, Jaume, vinga, Jaume Moll. Jaume Moll! Y debía decir también se ríe con el pajarito. Yo con el pajarito también me río. El pajarito voló. Bueno, bona tarda a tothom i benvinguts. Bona tarda. Bueno, resulta que las personas se supone que, bueno, como que tenemos mucho orgullo, queremos ser los reyes de la vida. Todos queremos mandar a todos los lados, todos queremos ser los primeros, a veces no tenemos bases, pero bueno, lo que sí que nos gustaría hacer, por lo menos esta es mi reflexión, cuando uno ya empieza a coger una edad de los achaques, y que duele esto, duele lo otro, duele lo de más allá, tener un apoyo cerquita, alguien que de alguna manera nos ayude, aunque llevemos los dos un bastoncito que nos apoye, pero también nos podemos apoyar de uno al otro y así, aunque falle el bastón, no pasa nada. Esta es un poco la reflexión y de alguna manera la ilusión que todos queremos, ir acumulando años, llegar un momento que ves la trayectoria de tu vida y la descendencia que tú has tenido. Y claro, lo contemplas con una ilusión enorme, pero nunca se pierde
aquel orgullo de mandar y pum. Pero el día que uno de los dos coge otro camino, se va. El otro queda tan desesperado y tan solitario que, bueno, no sabe por dónde tirar. Oye consejos de todo el mundo le explica cosas, pero la verdad es que no hay ninguna que le encaje, porque en realidad lo que le hace falta no lo puede superar ni lo puede sustituir. Aquí no hay ni trampa ni cartón. Pero es un resumen y un resultado de la vida. El otro dia, anant jo pel carrer, sempre me trobava coincidint i passant d'un costat a l'altre amb una persona que, de tant veure-la, la veritat és que em va fer gràcia. I dic, carai, mira, quina persona més amable. I un dia me vaig atrevir, perquè clar, tots tenim les nostres cosetes, però hi ha certes coses que ens costa molt. Jo em vaig atrevir i li vaig dir, bon dia, com es diu? Me va dir el seu nom i el meu, perquè no ens coneixíem, però ens veiem tan sovint que d'alguna manera ja ens coneixíem. I li vaig dir, jo és que trobo que ets una persona molt maca, molt esvelta, molt riallera, i a mi d'alguna manera m'agradaria proposar-te una cosa. Ja sé que és una proposició, no facis cas, si tu veus que t'agrada, tires endavant, i si veus que no t'agrada, doncs tires enrere. I li va dir, mira, jo he observat que tens uns ulls molt macos, i, bueno, insubstituïbles per descomptat, i a mi m'agradaria poder entrar dintre dels teus ulls. I una vegada dintre, puguem banyar el teu llac de la nineta dels teus ulls i poder anar fins a les profunditats. I vinc remenant, fins a aconseguir quedar net, pulcre, i llavors sortir a la superfície. Però clar, net, pulcre, brillant, com si hagués baixat del cel. I posar-me al teu costat per oferir tot el meu amor. I entre els dos, tu i jo, poder caminar per aquest món i poder crear muntanyes d'il·lusió per poder-les oferir al nostre voltant que tinguin la mateixa alegria que nosaltres. M'agradaria dir que tot això no deixa de ser una miqueta d'amor cap a tu i que la meva estimació a tu no te'n tindria que faltar. Moltes gràcies. Mira que t'ajudaré, no callis. Bueno, perquè no cal ajudar. Està molt bé. Que callis. Bueno, ara... Espera. No, és que saps què passa? No, el senyor del darrere. Aquest segon. El senyor Esteve, no, és que saps què passa? Que ens ha arribat una poesia d'aquella xiqueta de Reus que no pot venir perquè treballa i ens la farà l'Ester, ens ajudarà a fer-la l'Ester, no és cert, carinyo? Perquè doncs també ella vol col·laborar amb el Comptacontes i té l'amabilitat d'enviar-nos una també sòcia, evidentment. El que no pot estar avui és el Quim. El Quim tenia alguna feina amb la Creu Roja, que hi treballi i no ha pogut venir. Fica endavant. Ho farà Jordi. Bueno, jo només ho pretenc un botó, Bueno, tu mateix. Jo sé que no. Bueno, ho feia la Rosa, però ja sabeu que ha tingut un ictus i, pobreta, doncs, de moment no estarà amb nosaltres. Això no funciona. Pues és que és el telèfon de l'Ester. No sé com va. La mandava l'Ester. Però qui ens ha mandat?
de comprar i regalar les roses i, bueno, ja han fet un pas petit, però un pas endavant. Bé, m'agradaria compartir un petit escrit que vaig escriure l'any passat també en el dia de Sant Jordi i anava dedicat sobretot a la meva mare, ja que a casa sempre aquest dia de Sant Jordi sempre l'hem gaudit i l'hem celebrat molt. Llibres i roses, gràcies. A Déu no ens ha faltat, sinó que sempre aquest dia sempre és molt celebrat a casa i molt esperat. Bé, diu així. Avui de bon matí, tota eixerida, amb el teu pas decidit, haguessis anat cap a la Galatea o a la Roslena a buscar-me el llibre, però aquestes malmeses circumstàncies ho han impedit, quedant-nos a casa confinades. I jo cap rosa t'he pogut lliurar, mare, tan sols un petit moment, tanca els ulls i visualitza-la, bonica, bella, preciosa. Així hagués sigut la rosa, però com sempre et diré, que la rosa més bella ets tu, mama, l'entrega, l'amor, la teva fortalesa, tot. De ben segur, com sempre, el Pare, des del cel, te l'ha lliurat. Però avui estarà trist de veure el que ens toca viure. I no m'estranya que la rosa que t'ha lliurat ve plena de coratge i un gran missatge de que no decaiem, que tot passarà. De les nostres mascotes, què et diré? Les que no estan, la rosa és de color blanc, pel seu aroma tan pur. De les que hi són, de color rosa, lluant la teva estimació. Avui no hi ha llibres ni roses, però sí tenim el cor i el pensament plens d'ells. Bon Sant Jordi, mare. Bueno, carinyos, espero que us hagi agradat. Bon Sant Jordi a tots i, sobretot, al Jordi, moltes felicitats pel teu sant i per molts anys. I, bueno, cuideu-vos molt. Molt bé. Valia la pena, que valia la pena, doncs, escoltar-ho, perquè està molt bé, aquesta xiqueta fa molt bé. Bueno, i ara tot el bo se fa esperar, per tant, l'Esteve, que no... Si ara ve el pitjor... Mira, Esteve, tens un quart, no et queixaràs, tio. Bueno, espera, Jordi, que vols fer alguna cosa, tu? 5 minuts més. Bueno, volia fer la Sant Jordi, però doncs... Jordi, l'Esteve i... Mira, porta el regal. Jordi, jo seré breu. Avui seré breu. Hola i adiós. Seré breu, però... Aviam, com diuen els juristes, amb la boira de sa senyoria, i jo tinc una satisfacció avui, de part de compartir tarda amb vostès. Aquest matí he tingut una altra satisfacció de compartir l'assaig amb les companyes i els companys del grup de vereres. Jo aquest matí tenia la intenció de comunicar-los una cosa que vull que ells en siguin partícipe, però no hem pogut perquè com que tenim 2 tandes passa una miqueta com el contacontes, que anem sobrat de temps i sempre anem amb un dit a l'orella. No he pogut fer precisament, o sigui, no he pogut fer perquè primerament hi ha hagut un assaig i en acabat hem ensajat nosaltres, llavors ja se'ns ha tirat el matí sobre i jo no he pogut parlar més. Bé, seré breu perquè jo vull que el senyor Jordi Freixas també digui la seva. Aviam, ahir va ser un dia emotiu, senyalat, carregat de contingut per Catalunya.
jo crec que estarem d'acord tots, fins al punt de que al Japó se celebra Sant Jordi. Sant Jordi té un pes molt específic, primerament perquè jo tinc Jordis a la família, perquè el nostre benvolgut director, el Jordi Freixas, és el Jordi, el qual compartim la setmana ensajos i quan tenim actuacions, cal dir que estic molt ben amb ells, amb els companys i companyes, quan ensagem la setmana i quan ens toca el dissabte al matí. I jo col·laborant, i voldria que elles col·laboressin amb mi i que fessin partícipe, a mi m'agradaria amb el Jordi Freixas, que és un home que s'està deixant la pell per l'Ateneu, perquè jo sé que es passa moltes hores a l'Ateneu preparant música i preparant el que no és música, i això jo vull que això es constati, ja sé que alguns de vostès ho saben, però a mi em consta. Llavors he volgut fer, ja que parlem de l'Ateneu va editar un auca, ho dic bé, un auca, i jo amb la crisi motivada pel Covid, què vaig fer amb aquest auca? Com que un dels meus hobbies ha sigut maquetisme i pintura, jo vaig pintar l'auca. I aquesta auca, pintada amb el cor de tots, encara que l'hagi pintat jo, m'agradaria entregar-li i regalar-li amb el nostre estimat Jordi Freixas i corroborar-li el Sant Jordi d'ahir. Felicitats, Jordi! La senyora Navala. Confeti. Ahora tenía que salir de sombrero. Jo penso que l'Ateneu i amb ell vam pensar que els hi faria il·lusió. Ahí. Està pintat a mà, Està pintat a mà. Moltíssimes gràcies, això no m'ho esperava, Oh, i tant. Moltíssimes gràcies. Cal dir que jo m'ofereixo emmarcar perquè sigui la cosa completa. Ara és una làmina, però si a mi el Jordi em diu, escolta, la vull emmarcada amb una miqueta de quadret negre o la vull emmarcada amb unes grapes... Jo no tinc inconvenient en fer-ho. També són possibilitats. Això ho té que dir. El que ell digui, tirarem endavant i, com diem, Santes Pasques i Feliç Sant Jordi. No, que toca tu ara, Jordi. Has de llegir un... Bueno, moltíssimes gràcies. No llegeixo, només us poso un compromís. Moltíssimes gràcies, no m'esperava això. Això té un gran valor perquè no solament l'Ateneu, sinó que el fet, una artesania feta a mà amb tant de carinyo i tan ben feta, doncs avui per avui no té preu. Aleshores, moltíssimes gràcies, Esteve, i moltíssimes gràcies als companys i companyes del grup de Veneres de l'Ateneu de Tarragona. Moltíssimes gràcies. Heu arribat al cor. Bueno, ja després de donar-vos les gràcies, no marxis, no? No, perquè aquí, amb el permís del Ramon, perquè al cap i a la fi és el coordinador, és el que mana, no? Doncs jo havia preparat una sorpresa per Sant Jordi. Per tant, si m'ho permets, com que encara tenim 5 minuts, me penso que ho farem. No em moguis, no? No, que diguis. Solamente 10 minuts, No.
Mireu, aquí a l'Ateneu, si heu pogut llegir... Bueno, el diari no m'ho ha publicat perquè ho vaig enviar en català i llavors ets massa feina de publicar-ho en castellà. Com que ara diguéssim, el que cau, el que s'escau i el que es porta és, que ja era hora, la defensa dels animals. Si tens un animal tens una responsabilitat, tens una companyia però també tens una responsabilitat. Llavors a l'Ateneu, lògicament, la defensa dels animals doncs és el plat del dia, oi? Després, per una altra part, tenim que, bé, sempre s'ha dit que el Jordi, Sant Jordi, mata el drac, que és el mal. Bé, però avui per avui, el mal, o de sempre, una persona que fa el mal es pot reconvertir i es pot fer, se li ha de donar una oportunitat perquè faci el bé, oi? Aquí tenim una cançó de les que fem nosaltres, que és una cançó que ens parla d'una persona que ha pecat, com Sant Agustí, però que després es refà, veu la llum i es fa el bé. Doncs això nosaltres, des d'aquí, a l'Ateneu de Tarragona, hem proposat i hem fet, i de fet ho estem fent, una nova llegenda. Diguéssim, és que el drac, en realitat el drac, no va morir. Sant Jordi el que va fer és punxar-lo, el drac va tindre una catarsis i es va convertir en Paf el drac màgic, l'amic dels nens. Però no us preocupeu els llibreters, ni les floristes, no, perquè el negoci és el negoci. Al punxar-lo va sortir sang. De la sang van sortir les roses vermelles. Vull dir que per Sant Jordi podreu prendre igual roses vermelles. Del suero van sortir els llibres. Per tant, no hi ha cap problema. Vendrem llibres, vendrem roses, però l'important és que el drac, amb aquesta catarsi, doncs es va convertir en Paf el drac màgic, l'abric dels nens i de les nenes. I per acabar, penso que no és bo als nens parlar de mort i de maltractament animal, sinó que sí que hi ha dibuixos del drac bonics i tot això, però al cap i a la fi el Jordi el mata. No, doncs no el mata. El va dormir amb un opiàcid. Bueno, doncs el va dormir, ell va tenir una catarsis i quan va despertar com a Paf el drac màgic. Bé, això de la catarsis tampoc no ens ha d'estranyar. Sant Agustí era un, en fi, de l'època, com us diria jo així, que no fos massa fort, diguéssim, bueno, que va follar lo seu, una paraula. Però després va tenir una catarsis i es va convertir en el que nosaltres coneixem com Sant Agustí. Doncs el Paf el mateix. Al tindre aquesta catarsis, bueno, no cal que s'estranyeu, Santa Teresita del Niño Jesús tenia nòvio, però doncs també va tenir una catarsis i es va convertir en verge Santa Teresita del Niño Jesús. Per tant, no ens hem d'assustar. I la Maria Magdalena, què us he de dir de la Maria Magdalena? Sí, senyor, Carlita, molt bé. Bé, doncs ara per resumir, el drac va tenir una catarsi, es va convertir en el Paf, un andron màgic, i ara, Ramon, si vols, per acabar aquest contacontes especial de Sant Jordi, doncs ara el grup nostre cantarà la cançó del Paf el drac màgic, improvisada sobre la marxa, per acomiadar aquest contacontes, que desitgem que us hagi agradat. I sí, pot pujar qui vulgui a cantar amb nosaltres, Ramon, i moltes gràcies, perquè, bueno, doncs així, improvisadament, ha sigut un Sant Jordi especial. Així doncs, amunt i crits, i ens acomiadem de vosaltres fins demà, que farem el concert català especial de Sant Jordi, i no s'ha pogut fer com era habitual a la Rambla, amb els llibres de poesia, etc.
però l'important és que s'ha fet. Aleshores, demà al concert farem un concert especial de música de Sant Jordi i si algú vol comprar, no és obligatori, tenim 2 llibres a la venda de moment que són el llibre del Magí Benito, el de Falles i Tires i després el llibre que ens ha dirigit el Ramon Rosselló de poesies, sentiments poètics per qui vulgui comprar-ho. No és obligatori comprar-ho, ni molt menys. L'únic que si en compreu algun, doncs serveix per ajudar a les despeses de l'Ateneu. Moltes gràcies i fins demà, si Déu vol. Gràcies. Bé, jo toco i vam passar. Sí, sí. Bueno, és quasi a capella perquè no tenim micro ni res, vull dir que ho farem tot improvisat. Som-hi? Vinga. Bueno, diré el que ha de fer el públic. Sí, volem la col·laboració de vostès perquè així el drac estarà més content i la rateta que tenim aquí a l'escenari que a vegades ens ha d'ajudar estarà una micadet al seu diluvi. Vale? Vinga. Així que tots junts, alegria! I de festa? És terrible. I de festa? Molt bé, apunta tot, Ja pots... Pots apagar el llum?
No, sí, de fet, però tu mateix. Molt bé, moltes gràcies i fins demà, si Déu ho vol. Gràcies. Imperial Tàrraco, ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves platges són basades pel nostre estimat mar, el blau Mediterrani del gran imperi romà. Montes va ser la capital per Florida i botiga, és fama internacional.